Creo que a més ha donat pas a lo que serà la ruta valenciana de l'atur. Els municipis de l'interior aspiren a que l'agricultura sigui sostenible, a que l'economia tinga transversalitat, que s'hi pugui mesclar l'agricultura, de la cultura, de l'economia, de la societat, intentar marcar sellos que ajuden a identificar-nos però que ajuden també a crear riquesa. En aquest sentit, ara sí. En aquest sentit, hem aconseguit crear i inaugurar aquest centre apícola valencià que serà el punt de partida de lo que és la ruta valenciana de la mel i que conclourà el dia que tinguem el Museu Valencià de la Mel en Montroi. Tot això formarà part d'una activitat educativa, lúdica, pedagògica, no sols dedicada als escolars, sinó dedicada a tot grups de persones que vulguin conèixer el que és la naturalesa, el que és els productes que fan les abelles i el que és la dieta mediterrània. Des d'aquest punt de vista, animar-vos a que ens apoyem, animar-vos a que ens doneu el vostre suport, perquè és un esforç molt gran que fan avui dia els empresaris, és un esforç molt gran que fan avui dia els agricultors, no parlem ja de les abelles, que són les que fan la mel, i que treballen conforme se pot veure en aquest diari. A mi només em cap dir que ens ajudeu, que ens doneu el vostre suport moral, perquè el resto ja ho ficarem vosaltres conforme podrem. Donar-li la paraula a José Miguel, si vol dir alguna cosa. Pues entonces sí que m'agradaria que els dos promotors de les iniciatives, tant de l'alcalde de Montroi com l'alcaldessa turística, alguna coseta. No, eres amic i el que tenim que fer és col·laborar entre tots. Simplement jo el que vaig a dir és, primer donar-li gràcies també a la consellera per estar així, apoyant aquesta iniciativa de l'empresa Miles Alaigon. És una empresa que la veritat és que he de donar-li l'enhorabona per moltíssimes coses. Són molt innovadors en patrimoni. En uns temps tan difícils com els que estem patint ara econòmicament, ells estan deixant davant i cada vegada la producció va més. I això és una mostra, les donem l'enhorabona per tot el que estan fent. I res, simplement dir-les que esperem que els vagi molt bé i saben que tenen l'apoyo nostre. Igual que, parlo en nom del meu amic de Polo, de l'alcalde de Montroi, intentarem apoyar des dels ajuntaments tot el que puguem aquestes iniciatives. Sabem que tens un projecte de coses que per al municipi també van ser molt bones, també poden aportar econòmicament, poden ser satisfactoris per tots. I res més, simplement l'enhorabona, esperem que vagi molt bé este museu i que vagi molt bé les visites que tinguem i res, i que seguiu avant, innovant i en aquestes iniciatives que tenim tan ideals per a tots. Gràcies a tots. En relació a les ments ja s'ha dit i en relació a la família també ens han posat unes paraules per a saludar als dos alcaldes que ens acompanyen, que verdaderament són dos alcaldes molt implicats en la promoció del món de la mel, les iniciatives que ja fa molts anys prengueu en marxa, que aconseguim consolidar i que esteu aconseguint que siguin una referència en tota la nostra comunitat, ficar en el primer plano de l'activitat agroalimentària el món de la mel, que crec que és important, que és la tarea que vosaltres esteu fent i que crec que ja està sent reconeguda, apoyant iniciatives com aquestes, però apoyant sobretot tot el que tinga que veure a través de la fira comercial i a través d'aquesta ruta del museu, de totes les activitats que formen part d'aquesta ruta, esteu, com dia antes, ficant en primer plano de l'activitat agroalimentària en el món de la mel. I ja s'ha dit per què és important mantenir l'activitat en el món de la mel, a part de la seva aportació a la producció final animal, que és important, és un sector que socioeconòmicament és fonamental en moltes de les comarques d'interior nostres. Dona un tipus d'empleo que no existiria si no existira aquesta activitat econòmica i el dona en els puestos on és absolutament o és pràcticament impossible tindre altre tipus d'activitat productiva. Per tant, és essencial, però a més és un món que està parlant de biodiversitat, de sostenibilitat del territori, de sostenibilitat del mig i de possibilitats de regeneració, com antes deia molt bé l'empresari, de regeneració d'aquest mig natural. Per
Per tant, és una activitat que té molts components, el socioeconòmic, des de luego, però també tota la seva afectació a l'entorn natural. Però, a més, està seguint propulsor d'uns aliments absolutament saludables, absolutament beneficiosos per al benestar de la nostra població, per a les diferents franges de població i, per tant, des d'aquest punt de vista, també és una activitat beneficiosa i necessària per poder antes el benestar de la nostra població. Anar a un tipus d'alimentació com la dieta mediterrània, de la que la mel forma part essencial, que permetisca cuidar aquests hàbits saludables, és també un factor favorable, com bé se veu també en el vídeo. I fer tota aquesta activitat vinculant-la en els xiquets, per tant, en els consumidors del futur i, per tant, incorporant hàbits saludables en l'alimentació dels xiquets d'una forma més o menys divertida, entretinguda, en panels molt atractius i en un vídeo molt aparentament, jo crec que també té el seu interès. Per això les meves paraules són d'apoyo als alcaldes que estan fent una gran tarea en aquest sentit, a l'alcaldessa de Torís i a l'alcalde de Montroi, però sobretot d'agraïment a la família que avui fica en marxa o que fica en marxa aquesta iniciativa. Tinc empresaris com vosaltres, empresaris que continueu invertint i reinvertint els vostres beneficis. Que a més ho feu, com veiem així, unes instal·lacions extraordinàries, i us ho dic, jo que conec algunes empreses dedicades a la producció i a l'elaboració de mel, en unes condicions sanitàries impecables. I, a més, aproximant-ho al consumidor final en un nou concepte de producció i elaboració de la mel, que parla de la vostra capacitat innovadora, de la vostra capacitat de diversificar producció, perquè esteu parlant de cosmètics, esteu parlant de vins i licors, una altra gamma de l'alimentació, i esteu parlant de la pròpia producte de la mel i d'aquells productes de caràcter medicinal que s'acosten també a la relació en la mel. Un dia parla de la vostra capacitat innovadora, de la vostra proximitat al terreno, perquè treballeu des del propi terreno, des del propi territori, i des de luego transmetís il·lusió i transmetís esperança a la nostra societat en aquests moments. I des de luego, si és important transmetir aquesta il·lusió i esperança a la nostra societat, us dic que també és molt important transmetir-la als que se dediquem a la cosa pública. Per tant, des del públic, moltíssimes gràcies pel vostre esforç, per la vostra tarea, pel vostre sacrifici i per la vostra capacitat de pensar en una comunitat que necessita gent com nosaltres.